Ahir diumenge amb l'Orfeu Lutiple de Gom a Gom, es va presentar el darrer llibre a l'escriptor Lutimane Fortis. Aquest és el seu quart treball que porta per títol Ànimes Negres. Una novel·la molt dura, crua, directa i amb un llenguatge contundent i provocador, on tracta d'una manera oberta i sense tabús temes tan d'actualitat i difícils com el racisme, la corrupció, les drogues, el sexe i, sobretot, la violència contra les dones. Fortis fa un nou registre i un salt molt important en el seu estil i s'endinsa en el gènere més negre, amb tocs eròtics amb molta força, originalitat i atreviment. La presentació anava a càrrec de l'autora de la portada, l'artista Jessica Oliveres, i estava acompanyada pel regidor de Cultura, Josep Berga. En la mateixa presentació es va escenificar de manera teatral les primeres pàgines del llibre a càrrec del periodista Joan Manuel Robles i de la Gabriela Balan. L'associació Garrotxa Cultural va ser l'organitzadora de la presentació. M'agradaria donar les gràcies a l'escriptor Manuel Fortis per confiar en la meva pintura, en la realització doncs, de la portada d'aquesta última publicació. També donar-vos les gràcies a tot el públic assistent. És un immens plaer avui estar entre vosaltres. He vingut de Londres per la presentació d'aquest acte, un acte ric i entranyable com és la presentació d'un nou llibre. Felicitats, moltes felicitats, Manel. Gràcies. Quatre llibres publicats és tot un èxit. El món de l'art, i deixeu-me que inclogui l'escriptura, és un món competitiu i molt difícil. Jo crec que aquest és el meu quart llibre. El meu joc no enganya, no? Però jo crec que és el primer, perquè l'Eina era una història viscuda, una història que hi era, que no havia de transmetre, i a més d'allò que cap distraus, doncs, era jo, no? Era el meu humor, els meus gustos, amb moltes experiències personals reals, i en canvi ara no. Ara sí que és un llibre que des de la primera de la lletra fins a l'última és ficció, he hagut de fer d'escriptor. No? No sé si agradarà o no, però almenys és el meu primer llibre que jo considero escriptor de veritat. No? Em dic Antoni i tinc 37 anys. La meva dona em posa les banyes, la mala puta. 20 anys amb ella i ara es folla el verdoler. Ens vam conèixer quan ella tenia 15 anys i jo 17. Era preciosa. Pell morena, cabell negre fins a la cintura, ulls foscos, prima, amb prou feina se li veien les tetes i un somriure sempre a la cara. Em vaig enamorar. Volia festejar amb ella, anar al cine i que ella em vingués a veure jugar a futbol. Me l'havia follat. Ara seria meva per sempre més, vaig pensar. Això va ser llavors. Perquè 20 anys després es pensa que ja no és meva i que pot follar amb qui vulgui. Això no es fa, això no se'n fa. La Rocío és meva, fa 15 anys que vivim junts. Me la vaig follar quan quasi era una nena. És meva i ho sap, no pot fer el que vol. Es pensa que pot abandonar-me? Jo ho he intentat anys enrere, quan va perdre la criatura. L'havia apallissat. Sí, jo l'havia apallissat. No era la primera vegada que ho feia, ni va ser l'última. Estava orbe, lletja i no volia follar. Què havia de fer? Picar-la! Jo era el seu home i m'havia d'obeir. Sóc al bar, de davant de casa. On m'hi estic millor que el meu propi pis. Aquí veig el que vull. Ja porto 5 cerveses. I què? Sóc l'Antoni i faig el que em dóna la gana. Ella fa una estona que ha sortit del pis, aprofitant que jo estava pixant. Quan he sortit del lavabo l'he cridat i no m'ha contestat la molt fastigosa. I el terra de casa és brut i està enganxós. Ahir vaig vomitar. I avui no he esmorzat, i tinc cremor d'estómac, però tot és culpa de la mala puta de dona que tinc. Diu que es vol divorciar, creu que pot deixar-me, però qui es pensa que és? A part...
per de la meva fastigosa dona, eh? Ella és meva, me la vaig fillar quan era una nena. És meva i ho sap. L'estómac em fa molt de mal. Ella encara no m'ha vist. M'hi apropo per l'esquena. Ella em sent, es gira i em veu. Obre la boca, però no crida ni diu res. Els seus ulls criden en silenci. Per un moment, la seva mirada i la meva s'han creuat. El temps just perquè ella sabés que moriria ara i aquí. Ha estat una mirada de por, de terror. Amb una mà li tapo la boca i amb l'altra, amb la navalla afilada, li enfonso el coll i li recorro de costat a costat. Segons van dir els diaris l'endemà, una ferida mortal i profunda. Surt sang, molta sang, més de la que mai podia haver imaginat. I el carrer és ple de gent. És un dissabte al migdia, en ple centre de la ciutat. Hi ha molta gent, però no escolto cap veu, cap so, res. I les forces em fallen. Deixo la rodió a terra. En un moment es forma una gran bassa de sang a terra negra. La Rocío no es mou. És morta. Jo segueixo el terra. Dret. Bruta sang. La navalla se m'escola entre les mans i cau al terra. No sento la fulla metàl·lica com xoca amb les llambordes. Miro la gent que crida, però no la sento. I m'hi fallen les cames. I em recolzo a la paret. Però l'esquena em rellisca, a poc, fins a caure als peus de la meva dona. I la gent segueix cridant i trucant per telèfon. I jo miro la Rocío. Té la boca i els ulls oberts. De la boca li surt sang. Per un moment sento pena per ella. Un instant després sento ràbia i penso que he fet el que havia de fer.